No et falta coratge, Son Goku. T'admiro. El monstre Bu és massa fort per mi. Però tu tens una possibilitat de vèncer-la. Aprofita-la. Te'n recordes? El primer cop que ens vam trobar, et vaig prendre per un buscarraons cregut, insolent i suïcida. Guaita, qui tenim aquí? No et conec i ja no et puc veure. Mira que és estrany. No deus voler desafiar el príncep dels superguerrers que t'has clavat un cop al cap i no hi ets tot. Jo de tu giraria cua. És un malson! Formo part de l'elit dels superguerrers! No puc perdre! I encara menys contra ell me les pagarà! La meva venjança serà terrible! Desitjarà no haver nascut! Des d'aquell dia només tenia una cosa al cap: venjar-me. Segons la llegenda, només un home de cada 1000 es converteix en superguerrer. I aquest home havia de ser jo, i no pas aquell pallasso que s'estimava més estar de gatzara amb els amics en comptes d'entrenar-se per perfeccionar la seva tècnica. Però m'equivocava. La força d'en Son Goku és extraordinària. Donaria el que fos per ser al seu lloc. Durant un moment vaig oblidar la meva rancúnia i vaig començar a apreciar cada minut de la meva vida. Però després tot va tornar a començar. Em vaig obsessionar amb la idea de superar en Son Goku. Però, ai las, no me'n vaig sortir. Al principi em deia que la clau de la teva força, Son Goku, es trobava en el teu desig de protegir. Quan vols protegir allò que estimes, trobes una força que no et pensaves que tenies. Però m'equivocava. Encara que llavors jo també l'experimentava, aquest magnífic sentiment. Em sentia com empès a mirar de fer que el món girés segons els meus desitjos. El meu únic plaer era eliminar l'enemic. L'orgull em cegava. Però tu sempre has sigut diferent. Lluitar per lluitar no t'ha interessat mai. Només lluitaves i no et quedava cap altre remei, mentre que per mi lluitar ho era tot. I lluitava per superar-me, per arribar més amunt. El que li passava al meu adversari m'era ben igual. Fins que un dia em vas perdonar la vida. Al principi vaig interpretar aquest gest com la pitjor de les humiliacions, però ara no sé pas com agrair-ho. Gràcies a tu, he descobert que tinc un cor i que estimo la meva família. Tu ets l'únic amic que he tingut. Cuida't, Son Goku.